Avui ens submergim en una història llarga, de fet, llarguíssima. 300 anys d'història, de lleialtat i de conflicte d'una força policial única a Europa, els Mossos d'Esquadra. Farem un viatge que ens portarà des del segle XVIII fins als nostres dies. A veure, per començar i posar-nos una mica en situació, una pregunta. Quina força policial és més antiga que els Estats Units d'Amèrica? Val la pena pensar-hi un segon, perquè la resposta potser sorprèn. Doncs sí, la resposta és 1719. Els Mossos d'Esquadra van néixer dècades abans de la declaració d'independència dels Estats Units. Això ja ens diu que estem parlant d'una institució amb unes arrels històriques, molt i molt profundes. Així que aquest és el nostre full de ruta. Començarem veient com neix aquesta força armada, passarem per un segle de canvis constants, viurem la seva evolució durant la dictadura i finalment veurem com reneix amb la democràcia. Molt bé, som-hi. Anem al primer capítol, el naixement. Viatgem a la Catalunya de principis del segle XVIII, un territori que acabava de sortir d'una guerra que ho havia capgirat absolutament tot. El seu nom original ja ens dona una pista molt clara. Esquadres de paisans armats. O sigui, oblidem per un moment la imatge que tenim avui d'una policia. Allò era més aviat una força de xoc, creada per la nova administració borbònica, amb un objectiu molt clar: pacificar a un territori que consideraran hostil després de la Guerra de Successió. I aquí apareix un nom clau, Pere Anton Veciana. Però el més curiós no és que fos el fundador, no. El més sorprenent és que la seva família va estar al capdavant del cos durant més d'un segle. És que imagineu-s'ho, una autèntica dinastia policial. Això, clar, va marcar el cos des del primer dia. Aquesta línia de temps ens resumeix 300 anys en un instant. Si ens hi fixem, el que veiem de seguida és una història plena de girs de guió d'alts i a baixos. Neixen, sobreviven a canvis brutals, són abolits de manera traumàtica i tornen a ressorgir. És, en essència, una història de caïda i resurrecció. I amb això ens plantem de ple al segle XIX. Un segle, ja ho sabem, convuls. Una època de guerres, de revolucions i, sobretot, de creació d'un nou estat liberal que posaria en dubte la mateixa existència dels Mossos. Aquí és on la cosa es posa interessant, perquè apareix un rival directe. Aquesta taula il·lustra perfectament el xoc de models. D'una banda, els Mossos, una força antiga, arrelada al territori, de l'altra, la Guàrdia Civil, un cos nou, de caràcter militar, centralitzat i dissenyat per l'Estat per desplegar-se per tot arreu. El segle XIX va ser realment una mena de tempesta perfecta per als Mossos. Primer, s'acaba la dinastia dels Vejana. Després, apareix un competidor directe amb tot el suport de l'Estat. La seva supervivència va penjar d'un fil en més d'una ocasió. De veritat. I ara arribem a un punt d'inflexió. Un moment clau que ho canviarà absolutament tot. Una decisió de la lleialtat que marcarà el seu destí durant dècades. L'arribada de la Segona República i l'esclat de la Guerra Civil. Aquest, podríem dir, és el punt de no retorn. Quan arriba la Segona República i es restaura la Generalitat, els Mossos han de prendre una decisió. I la prenen. Es posicionen com a la policia leal al govern català. Una decisió que, com veurem, tindrà unes conseqüències enormes. Aquesta frase ho resumeix tot. Durant la Guerra Civil, la seva lleialtat a les institucions republicanes i catalanes va ser total. Però, clar, aquesta lleialtat tindria un preu altíssim que pagarien amb la victòria del bàndol franquista. 1939. Aquesta data ho canvia tot. La victòria franquista a la Guerra Civil no només significa la fi de la democràcia, sinó també la fi de les institucions catalanes. I la conseqüència va ser fulminant. El nou règim no es va limitar a reestructurar el cos. No. Va ser un càstig en tota regla per la seva lleialtat a la República. La dissolució total i immediata. Aquí comença el que podríem anomenar la llarga nit dels Mossos. Entrem ara en un túnel llarguíssim, gairebé 40 anys de foscor, en què els Mossos, com a cos policial, senzillament van deixar d'existir. Sota la dictadura, l'Estat ho centralitza tot, especialment la seguretat. I els Mossos, doncs, van quedar reduïts a una ombra del que havien sigut. Un grup simbòlic, petitíssim, gairebé folclòric, que feia de guàrdia cerimonial a la Diputació de Barcelona, sense cap poder real. Però, com sol passar, després de la nit sempre arriba el dia, i amb el final de la dictadura i l'arribada de la democràcia, comença el capítol del seu renaixement.
Però, atenció, perquè la reconstrucció no va ser una cosa d'un dia per l'altre. Va ser un procés pensat, pas a pas. Primer, es posa la base legal a l'Estatut d'Autonomia. Després, la decisió política al Parlament. I potser, el més important, es crea una escola de policia des de zero per formar un cos modern amb valors democràtics. Aquest retorn a tot el territori, com deia, no va ser immediat. Va ser un procés llarguíssim, de 14 anys, planificat al mil·límetre. Comarca a comarca, els Mossos van anar assumint les competències, substituint de manera progressiva la Policia Nacional i la Guàrdia Civil en les tasques de seguretat ciutadana. I aquesta imatge, d'alguna manera, resumeix l'esperit dels nous Mossos. Mirar la història, sí, conèixer les arrels de 300 anys, però amb els peus ben plantats en una nova era. L'objectiu no era només recuperar una institució, era construir una policia de proximitat, al servei d'una societat democràtica i moderna. I així arribam al final d'aquest recorregut. Si una cosa ens ensenya la història dels Mossos és que és una història de resiliència. Han sobreviscut a guerres, a una dictadura, a canvis socials enormes. La gran pregunta ara és evident. Després de 300 anys, com afrontarà aquesta institució els reptes de seguretat del segle XXI, que són cada cop més complexos? El debat, sens dubte, està obert.